gràcies a tothom per assistir, al director del centre, del director dels serveis penitenciaris, al centre d'estudis, que bueno, des de fa, com crec que és obvi, des de fa molts anys treballem conjuntament. Crec que aquesta sessió d'avui, especialment la, no aquesta, però sobretot la darrera part, demostra expressa un esperit de col·laboració en la que portem molt intensament el darrer any i mig treballant amb el CECFE, amb el Departament de Justícia i amb entitats del tercer sector, i crec que això és una realitat de Catalunya molt, molt valuosa, no? I que l'hem de valorar molt, la possibilitat de que no és normal que acadèmics, personal de presons, tercer sector, etc., reuneixin conjuntament i treballin per un futur millor en aquest àmbit. Volia començar dient això perquè crec que és positiu i crec que és responsabilitat de tots. Jo vinc a presentar una cosa més concreta, que d'alguna manera està lligada, crec jo, té un lligam amb tota la recerca aquesta d'innovació de la que parlàvem, que és una recerca en la que portem un grup de recerca a la Universitat Autònoma de Barcelona, pues que està un company meu, que és el Joel Martí, que és sociòleg de la universitat, una companya que està aquí, que és l'Aina Ibáñez, i altres persones, en la que portem uns, des de fa, pues diria, 6-7 anys, vam veure que altres països d'Europa es dedicaven molt i del món a estudiar el desistiment de la delinqüència, una paraula que jo crec que no existia, crec que en el nostre context, però que ara ja existeix en la nostra llengua, i que significa com s'abandona, quin és el procés d'abandonar la carrera delictiva. La criminologia, aquí hi ha molts criminòlegs, alumnes, etc., que es dediquen a això, i és veritat que la criminologia ha estat molt dedicada especialment al tema de com s'inicia la carrera delictiva, però també hi ha un sector de la criminologia que és creixent en els darrers anys, que es dedica a saber com les persones que han tingut una carrera delictiva l'abandonen. No cal dir que això és molt rellevant per la reinserció, perquè la reinserció significa justament això, significa justament fer que unes persones que han tingut un passat, doncs que potser és difícil, que intentin anar en una via doncs més convencional, més correcta, etc. I per això el coneixement que pot aportar la criminologia crec que és important. Per aquestes raons, i pensant que això no et val la recerca internacional, la recerca internacional és molt important, ara l'explicaré, però cal saber contextualment què és el que val en el teu país. I cal fer una recerca que tingui en compte la nostra realitat. I per això vam iniciar aquesta part, de la qual estem contents, i crec que ha donat alguns resultats que ara intentaré explicar. Vull també agrair, lògic, tota aquesta recerca que explicaré es va fer ja en col·laboració amb la Direcció General de Serveis Penitenciaris, que ens va ajudar a entrar als centres, a entrevistar els interns, van ser tot facilitats, i ho agraeixo especialment al Miquel Àngel Esteban, que va ser la persona que va ser el que ens va ajudar a fer tota aquesta connexió, i per tant li agraeixo. I lògicament tinc que agrair a les 36 persones que no estan aquí presents, però que són persones amb les quals vam parlar, que ens van explicar la seva història i que gràcies a això podem presentar avui aquesta recerca. Bueno, com us deia, ens preguntàvem en aquesta recerca què és el que diferencia a unes persones que en un moment de la vida decideixen canviar o abandonar la seva carrera delictiva comparativament a altres que la mantenen. Tothom abandonarà algun dia, cal pensar, però el tema és que algú s'allarga més mentre que altres abandonen. I lo important era, i aquesta recerca pretenia tenir una mostra de persones que tingués les dues parts, aquelles persones que havien abandonat justament amb aquelles persones que havien continuat delinquint. I la idea és què és el que les diferenciava. Aquest és el sentit de la recerca, i creia, com us deia, doncs que això era important de cara a l'objectiu pràctic. Sempre vam pensar, això no es feia només per un contingut teòric, tots els que ho fèiem estaven molt preocupats pel tema de la reinserció, com quasi tota la gent que està per aquí, que jo, tots els que esteu per aquí, i per aquesta raó doncs creiem que era important. Aquesta és una part més teòrica. Jo us explicaré una mica crec que és important, malgrat que sembla molt teoria criminològica. Però bueno, la qüestió teòrica és per què la gent abandona. Què és el que porta a l'abandonament? Nosaltres vam utilitzar tres marcs teòrics. Per què els utilitzàvem? Els utilitzàvem perquè en la literatura internacional, a altres recerques que s'han fet i que s'estan fent a tot el món, diria jo ara, doncs és el que més sortia dominant. La primera raó i la que més
com ho diria, la cosa que sempre va més acreditada és que les persones abandonen la carrera delictiva quan entren en un context nou, que és un context adult en el qual, per exemple, el tema del treball és essencial, un context, el tema familiar, la parella o el matrimoni, contextos que entran en contradicción per si mateixos amb portar a terme una activitat delictiva, en la que la gent adquireix un nou vincle social, uns nous mecanismes de control, no control formal, però sí control informal, que és el control del lloc de treball, el control de la teva parella, no? Aquesta és la idea. Aquesta era una teoria que tenia la màxima validesa, perquè havia estat verificada especialment als Estats Units, amb la recerca més important en aquest tema, i nosaltres pensàvem, bueno, doncs hem de saber si això és el que passa en la nostra realitat. La segona teoria, aquí us explico l'origen d'això, per tant, és la raó per la que un deixa és extern, és a dir, és que jo deixo de delinquir sense adonar-me, perquè entro en un context que entra en contradicció finalment amb la delinqüència. No? I aquesta seria una primera teoria que utilitzàvem. La segona teoria és més interna, possiblement més propera a la gent que treballa a presons o a altres àmbits de reinserció i més familiar, que és la idea de pensar en que el deixar la delinqüència és un tema de transformació cognitiva, és un tema de reflexió interna, és un tema de maduració, és un tema de veure que les coses es poden fer d'una altra manera. Crec que amb aquesta lògica es treballa molt dins de persones que treballen a presons o a altres àmbits en els quals tu portes a les persones a un programa de tractament del que sigui, i en el fons el que vols és això. Vols aconseguir aquests canvis cognitius que després han de ser conductuals amb aquest objectiu. I aquesta és una teoria que també tenia una validesa, sobretot amb el treball qualitatiu amb persones que havien desistit, en les que totes elles deien que en un moment de la vida havien tingut un clic que deien, bueno, vull canviar, i que aquesta reflexió després algú l'havia ajudat. És a dir, hi havia com uns ganxos pel canvi, que pot ser el sistema penitenciari, pot ser també les parelles, poden ser el treball, pot ser el tractament penitenciari, però que tot ve de la persona, és a dir, primer hi ha la part interna i després ve l'extern. I per últim, l'últim marc teòric que utilitzàvem, potser menys dominant a l'àmbit internacional, és el tema del suport social. És un tema en el qual l'origen del canvi no ve tant del control, d'aquest estat de control, no ve tant de la transformació cognitiva, sinó ve d'una relació de recolzament que altres persones presten al canvi, i que significa que això d'alguna manera genera un vincle de lligam amb aquella persona, a la persona que m'està recolzant, i aquest vincle dona reciprocitat, motiva el canvi pel lligam que jo expresso. Si algú m'ajuda, si algú m'està ajudant, intento a la vegada satisfer les seves demandes de canvi, que segur que si és una persona que convencionalment, és a dir, que busca ajudar-me per un canvi meu. No? Aquesta idea, i que a la vegada, d'una altra banda, aquest tipus de suport alivia la tensió o alivia els obstacles que una persona pot experimentar, per exemple, quan surt de la presó, en la qual els obstacles són molts. Bueno, aquests són els tres marcs teòrics que nosaltres utilitzàvem, i la idea que teníem és veure en el nostre context quin era el més rellevant. I és important aquesta pregunta perquè segons quin sigui el més rellevant, encara que tots segurament, com després diré, tenen importància, és el que potser hauríem de tenir, donar més rellevància a l'hora de dissenyar i definir les nostres polítiques de reinserció. El mètode de treball, tu ja em diràs, Marta, quan la cosa... perquè si no m'allargo. El mètode de treball, nosaltres vam utilitzar 67 persones condemnades, les vam entrevistar just uns mesos abans del final de la condemna a diferents presons de Catalunya, i vam fer una entrevista semiestructurada en la qual recorries la seva biografia, explicaves, veies les seves expectatives finals, era just abans de finalitzar la condemna, algunes persones en llibertat definitiva, altres en llibertat condicional, altres en tercer grau, no? Un marc ample de persones. I aquestes persones les vam entrevistar-les, aquí ja vam analitzar les seves entrevistes i vam voler saber amb quina perspectiva tu plantejaves el futur, quina era la teva narrativa, si tu tenies una perspectiva optimista o desistent, o si en canvi veies les coses més negres, no? I per què
Això passava. Això és el nostre objectiu. I després aquestes persones vam intentar entrevistar a totes elles entre un i dos anys després, quan ja estaven en llibertat definitiva. L'èxit va ser moderat i vam aconseguir entrevistar 36. És molt difícil en un context tan mòbil com Catalunya i amb una població tan diversa aconseguir al cap d'un any, quan ja està en llibertat definitiva, malgrat que vam treballar molt i ens vam esforçar molt en fer-ho, vam aconseguir 36 persones. En tot cas, la mostra era bona, no era molt sesgada, la gent que vam trobar, sinó que era molt semblant a la que originalment era, amb la qual això era positiu. Les vam entrevistar i vam tenir amb les dades de reincidència penitenciària, lògicament, durant a dos anys d'aquestes persones. Això m'ho salto, i això també m'ho salto. Vale. I llavors, això m'ho salto, però està present, perquè crec que el centre publica això, llavors ho mireu per saber com era la mostra, etc., que són detalls que ara no tinc temps d'explicar-vos. Intentaré anar a les tres qüestions que he fet amb aquell quadre. Aquell quadre deia quin era l'origen, per què es mantenia el canvi i per què quan es tenia èxit. Quin era l'origen? Bueno, la primera cosa important és que una cosa que nosaltres vam veure clarament és que les persones que clarament estaven en narrativa de canvi, anem a dir així, ells es veien com els actors del canvi. La idea és jo sóc l'actor del canvi, no és presons que m'està a mi rehabilitant, no? Sóc jo que estic decidint anar per un altre camí. Aquesta idea de la idea d'agència, es diu la idea de jo sóc la persona que està canviant, era molt forta. Per què la persona es va plantejar canviar? Bueno, aquí hi havia diferents versions, diferents perspectives. Per exemple, en alguns casos parlàvem de parelles prosocials que havien tingut un impacte molt gran en el canvi de trajectòria. En altres casos parlàvem d'entrada al món laboral, que havia tingut un impacte. Seria la teoria del control, per entendre'ns. També tenim l'entrada a presó. En alguns casos ens deien, escolta, jo vaig entrar a presó i vaig dir, com ha anat la meva vida d'horrible, com se m'ha ocorregut tenir una vida que ja ha acabat a presó. I l'entrada a presó va ser un canvi, no? També hi havia en alguns casos d'aquests. Però el més prevalent és el canvi vinculat al suport. Una mica, què volia dir això? Volia dir que persones ens deien, ells eren protagonistes dels canvis, però quan tu aprofundies en qui estava al voltant d'aquesta persona, tu veies clarament que hi havia persones molt rellevants per la vida d'aquesta persona que estaven fomentant el canvi. Com? Pues en tema de visites a presons, parlant amb els professionals de l'àmbit penitenciari, les famílies, el valor de les famílies, lluitant, i que estaven pressionant aquestes persones a involucrar-se en el tractament penitenciari. Per tant, i aquest era un mecanisme que és el que més nosaltres consideràvem prevalent. I per tant, pensàvem i dèiem que el suport social que la persona estava rebent era bàsic. Com es mantenia el canvi? Bueno, també hi havia els diferents mecanismes, per exemple, hi ha gent que el mantenia pel tema del compromís amb els rols socials que havia adquirit, hi havia persones que el canvi estava molt vinculat a involucrar-se en activitats de tractament a la presó, altres que parlaven de reduir l'atenció, tot això són els mecanismes que fan que jo mantingui el canvi. Però també el més important era el darrer, era la idea de la compensació. És a dir, la idea d'evitar el patiment a aquells que estan fora. És a dir, bueno, jo canvio per mi, però també canvio pels altres. No vull seguir que els altres segueixin patint perquè jo estic a la presó, perquè estic involucrant a la delinqüència, etc. Per tant, reafirmava també aquí aquest tema. I l'última qüestió. Nosaltres vam examinar què passava amb les persones que havien iniciat un procés de desistiment i que quan els vam entrevistar a presó eren clarament persones amb narrativa desistent. Què havia passat amb ells dos anys després? La majoria s'havien mantingut en la trajectòria desistent. Per què? Alguns era perquè efectivament tenien rols adults. Altres perquè havien adquirit una identitat convencional o perquè no volien tornar a presó, era l'últim que volien és tornar a presó i això els mantenia fora de la delinqüència. Però, de nou, el més prevalent és que les persones seguien comptant amb suport fora de la presó, seguien comptant amb famílies, amb altres persones que prestaven un suport, encara que molts d'ells no van arribar, això està fet als anys de la crisi econòmica, i per tant no molts van aconseguir treball, no? Ni van aconseguir aquesta inserció, però en canvi van aconseguir mantenir el suport, el van seguir rebent. Dos minuts per les conclusions, si me'ls dones. Vale. Bona noia. Bona amiga. Bueno, conclusions.
primera conclusió és que les tres teories que he examinat tenen capacitat explicativa, la qual cosa és una bona notícia per la gent que treballa amb reinserció, perquè vol dir que hi ha diferents camins a la reinserció, que no només hi ha un, i vol dir que has d'averiguar com a professional quina és la línia del desistiment que tu tens. Això seria una bona notícia. La segona notícia és que la teoria del suport social és la més explicativa en el nostre context. No és únic, no és el cas de Catalunya, dius, no, és que això només passa aquí, el qual és sospitós. No, hi ha moltes recerques ara a nivell internacional que van en la mateixa línia, que han dit en un context en què potser les parelles, el valor del treball no té tanta força, el valor de la parella, del matrimoni dels anys 60, no? Ja no és tan prevalent, segurament hi ha altres factors que poden portar al desistiment i això jugava un rol. La teoria del suport és la més explicativa, dona una bona explicació de l'origen, identifica mecanismes per mantenir-lo i explica el manteniment del canvi malgrat que la persona no assoleixi rols adults. I una cosa important per totes les persones que esteu aquí de presons, que són moltes i conegudes, és que era important la interacció que es produïa en aquesta recerca entre el suport i les oportunitats penitenciàries. En quina mesura la motivació que moltes persones expressaven a participar en el tractament, no? I que és molt important per de presons veure que algú té aquesta motivació perquè... I com aquesta motivació venia de fora però després contribuïa a la narrativa desistent, com la gent se sentia molt més capaç d'aconseguir els objectius gràcies a tot allò que havia après en l'àmbit penitenciari. Per tant, hi ha una bona interacció entre suport i oportunitats. I l'últim minut que em concedeix la Marta. La motivació són dos reptes. Tenen que veure amb el nostre projecte que explicarà l'Antonio. La motivació al canvi. Algo tan important, no? És la motivació al canvi per persones que treballen a presons. Què és el que fa que algú estigui o no estigui motivat al canvi i la importància que això té? Bueno, si la motivació al canvi sol donar-se en un context de suport, cal pensar en persones que no tenen aquest suport. Això és important, perquè no podem partir de que tothom el té. I per tant nosaltres hem de pensar que hi ha gent que no té aquest suport i no podem tractar tothom igual, perquè no tothom té la mateixa motivació. Aquest és un repte, jo tampoc tinc la resposta, però... crec que existeix. I la segona pregunta és si seria bo, és una pregunta i cal discutir com, si seria bo universalitzar el suport. Dic si seria bo perquè en aquesta recerca el suport més rellevant prové de les famílies. Nosaltres sabem que som un estat molt familista i això és important, però clar, tota persona, la pregunta és si tota persona que ho necessita no hauria de rebre aquest suport per part de la comunitat, per part de l'Estat. Això seria la pregunta, això no importa. Moltes gràcies.